L'entorn natural de Tossa, els seus boscos i camins, les seves cales, van ser el camp de joc d'en Josep Santaner quan era petit, tal com explicava un dia, i ha acabat sent també el lloc on treballa des de fa anys. En Josep és guia de muntanya i sedentarisme i monitor de circuits saludables a la natura. És esnoi de bosc. A més, en les rutes que organitza, fa una gran feina de divulgació cultural, històrica i natural del poble, compartint tot aquest bagatge de la nostra vila amb els assistents a les visites guiades. Avui conversarem amb en Josep, però no parlarem tant de natura, que també, sinó que coneixerem la seva vessant més artística. Ja que hem de parlar dels banys de bosc, jo ara, com que hem de caminar una estona, té, donaré una cosa. Ara, com caminis, no deixis de... No dic que facis jocs malabars, vale? Però no deixis de moure les mans. Vale? Llavors t'explicaré per què. Som-hi? Doncs ja hi som, Josep, ja hem arribat a la Pineda Fosca. Aquesta Pineda és molt maca. La veritat és que aquí sí. Aquí venim molt amb els nanos de l'escola a fer activitats. Ja me'n recordo que ja venia jo també amb els de la classe, quan anàvem amb tu. Us seiem o què? Sí, som-hi. Bé, doncs bon dia, Josep. Bon dia, Anna. Benvingut a Un xic de cultura i gràcies per acompanyar-nos avui. És un plaer, ja saps que sempre que me necessiteu pel que sigui, jo us pugui ajudar amb alguna cosa, per això estem. Doncs avui parlem de la cultura aplicada als productes, en aquest cas doncs a creacions a artesanals, artístiques, com les que fas tu des de fa temps ja. De fet, en les teves estones lliures, tota la teva vida has estat treballant aquestes peces artesanals amb fustes i altres materials naturals dels nostres boscos. Però la meva pregunta és com comença aquesta afició? O sigui, com comença el teu interès per treballar la fusta de manera artesanal? Mira, el meu interès comença en el mateix moment que el meu avi em va dir, el meu avi Pepito, que era el meu padrí, que era el que me portava en barca, em deia un dia de tràngol, em diu, Josep, avui no irem en barca. I jo tot sorprès li dic, no anem en barca avui, avi? I on anirem? Diu, avui anirem al bosc. I jo li vaig contar, al bosc? Què és el bosc, avi? I així va començar la meva... Què és el bosc? Què és el bosc? A partir d'aquesta pregunta comença la teva història de relació amb el bosc. Sí, sí, la relació primer personal i després, clar, quan vas al bosc i una vegada has experimentat les sensacions que te dona el bosc, comences a pensar, comences a mirar, i aquest arbre quin arbre és? Avi, quin arbre és aquest? Diu, un pi. Dic, els pins per què servien? Servien per això. I aquest altre arbre, una alzina. I l'alzina, la fusta, és com la del pi? No, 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 és completament diferent. Mira, la barca que tinc jo... Bueno, i així es comença fins que un dia, que jo devia tenir 10 o 12 anys, no tenia més, vaig replegar una revista de coses artesanals. I hi havia un senyor italià
que feia pizza. La revista es deia Hazlo Tu, encara la guardo, Hazlo Tu. I hi havia un senyor italià que feia pipes en rels de bruc. Amb 10 o 12 anys, això? Sí. I hi havia... els rels de bruc n'hi ha per tot, se diu, i tant. I bueno, anem. I va ser començar a investigar, començar a experimentar. L'avi en aquell temps ja m'havia regalat la primera navalla, jo feia coses senzilles, amb fusta, i vaig provar de fer una pipa. Vaig investigar més o menys com era una pipa, vaig mirar a veure què necessitava, vaig mirar el tros de fusta que necessitava. Evidentment, jo en aquell temps no sabia que les fustes, només per fer la fusta ja és tota una història, perquè no és anar al bosc, treure la soca, tallar-la i fer la pipa. No, no, no. Primer ha de ser una soca femella, els mascles no serveixen. Després l'has de tallar amb bona lluna, després l'has de trossejar, després l'has de bullir una mà d'hores i després l'has de secar. I has de pensar que de cada 100 tacos em salves 40 o 50, perquè els altres s'acaben obrint, esbardellant, perquè tenen uns tanins molt forts i si no acabes de bullir bé, s'obren. Llavors n'aprofites pues, tres quartes parts. I tot això ho vas aprendre a través del teu avi? No. Això vaig iniciar amb la revista? Sí, sí, de la revista, i anar investigant, perquè jo tinc un defecte. Tinc un defecte molt gros, molt. Som molt curiós. Doncs llavors el corregeixo, és una virtut, no un defecte, diria jo. Però és, en aquell temps era una cosa que, clar, no podia parar. Jo no sé, tenia algú dins meu que em deia, aquest és el teu camí. De fet, l'avi, ja t'ho dic, amb aquest aspecte em va marcar molt. I el bosc, mira què he fet. He fet alta muntanya, he anat a molts de puestos, però jo el bosc, i concretament el bosc que tenim aquí a casa nostra, és que m'té el cor robat, vaja. Home, i amb raó, la veritat, sí, a tots. Sí, la veritat és que sí. Llavors, Josep, a partir de quin moment te n'adones que allò que en un principi era artesania, no, sí, treballar la fusta, es converteix també en una cosa artística? És a dir, que té un significat darrere cada peça que transmet sensacions, sentiments, bueno, coneixements i que la doten d'una dimensió cultural. Clar, de fet, jo mai he fet les coses per fer-les, sobretot quan se trata d'expressar coses que portes a dins, que els expresses amb un tros de fusta. Llavors, expresses sentiments. No fas un tros de fusta i vinga, anem a fer-ne un altre. Per què fas servir aquell tros de fusta, perdona, per fer aquella peça concreta? Perquè hi ha algú que te diu que allò que vols fer, que tens al cap, que pots fer amb les mans, ho has de fer amb aquell tros de fusta. Però hi ha un moment que te n'adones que això comença a ser artístic? Sí, clar, quan comences a fer-te gran i comences a... Que dius, ara ja hi ha alguna cosa darrere aquesta peça, ja no és només l'artesania, sinó que hi ha un significat. Amb les pipes me va passar. Les pipes, pensa que jo al principi feia pipes normals. Fins que vaig descobrir un escultor anglès que es deia Henry Moore, que feia unes formes molt diferents de lo normal. Dic, jo això ho tinc que aplicar a les pipes. I va ser com vaig donar un pas endavant. I ja no eren pipes, eren peces... Clar, formes diferents, sí, que potser et permetien transmetre, no? Sí. Sensacions que tenies o... Sí, o línies que hi havia dins del cap, o maneres d'expressar, o maneres de buscar el que hi havia dins d'aquell tros de fusta. Mhm. A Tossa especialment hi ha un vincle molt fort entre la cultura i la natura, això ho sabem tots, i de fet tu també ets una persona amb aquesta dualitat cultura-natura, jo diria molt. Què hi ha en aquests espais paisatgístics de Tossa, en aquesta natura característica i en aquests indrets plens d'història que t'inspiri per a les creacions de les teves obres? Bueno, és el que diem, Anna, si no ho tens a dins, algú que t'ajunta, que te comunica amb la natura, sí, no pots explicar-ho. O sigui, has de tenir-ho a dins. Si ho tens a dins,
És... Ha d'haver anat calant, com en el teu cas amb el teu avi, no? tots aquests anys. L'avi va obrir el camí, jo me vaig anar interessant, jo per la manera de ser com era petit, perquè jo era més aviat una mica introvertit, m'agradava molt estar sol, m'agradava molt, o sigui, tenia coses a dins meus... Tenies que un món interior... Sí, que molt... no ho podia explicar, ho tenia que viure, llavors... una manera de viure'ls era, mira, anar-me'n a bosc, agafar un tros de fusta i vinga, dale que te pego, i fins que la cosa sortia, no sé com dir-ho. Sí, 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 la manera de viure totes aquestes coses que et passaven per dins, potser ho exterioritzaves a través perquè hi va haver una persona amb la que vaig treballar molt de temps que em va dir, diu, tu, Josep, tens un do, el que passa que no te'n dones compte. I el do meu, jo tinc un do, diu, sí, tu pots fer amb les teves mans el que penses amb el teu cap. I això, quan te vagis fent gran, veuràs que és molt maco. Ah, molt, molt maco, molt bonic, i un tema complicat també. Sí. Perquè una cosa és el que tenim al cap i l'altra és plasmar-ho en una obra que trobo que és molt complicat. De fet, si parlem de cultura i parlem de natura, probablement la culminació seria el Pelegrí de Tossa, ho sabem tots aquí a Tossa. Però explica'ns, Josep, quina relació tens tu amb el Pelegrí de Tossa, personalment, perquè em sembla que és interessant parlar-ho, ja que suposa doncs, un cúmul d'experiències i de vivències i sentiments que segur que et condicionen a l'hora de fer les teves obres. Sí, sí. Bueno, pensa una cosa. Pensa que jo, quan ja tenia 14 o 15 anys, clar, el Pelegrí és una cosa que vius molt. El pare meu va ser Pelegrí. I jo sempre li deia, pare, jo vull anar al Pelegrí. Diu, no. Tu iràs al Pelegrí quan tornis de l'Emili. I jo, clar, jo no gosava preguntar. I per què tinc d'anar a l'Emili per anar al Pelegrí? Diu, quan vinguis de l'Emili ho entendràs. I evidentment, quan vaig venir de l'Emili, no perquè vingués de l'Emili, sinó perquè suposo que en devia fer gran, vaig entendre el que era el Pelegrí. I el Pelegrí, per mi, és una cosa sagrada. Sagrada. És una cosa sèria. Més sèrio que això, a Tossa no hi ha res. Llavors, pensa que nosaltres vam donar la nostra paraula, com a vila, vam donar la nostra paraula, que compliríem un vot. Per tant, el mateix any que vaig plegar de l'Emili, va ser el primer any que vaig anar a seguir el Pelegrí. Llavors, en Tiacoris, com que van muntar lo del servei del Pelegrí, perquè clar, el Pelegrí ja van passar de ser 100 i pico a ser molts. El Pelegrí sol no podia i es va pensar, farem un servei per ajudar el Pelegrí. I va ser com, bueno, i porto amb aquesta història, porto 44 anys. Imagina't. I de fet fas peces que serveixen per marcar el camí, per exemple, no? Bueno, sí. Les petxines de fusta. Quan vam decidir marcar, entre cometes, marcar una mica el Pelegrí, vam pensar, fem aquestes petxinetes petites que els ficarem al llarg del recorregut i serviran perquè la gent sàpiga que... Però vaja, no per un d'allò de voler marcar el camí. El camí no es pot marcar, el camí tothom el sap. El Pelegrí, si vols fer anar tu sol... Sí, és una cosa més simbòlic. Sí, simbòlic. I, bueno... En relació als banys de bosc que fas tu, en les rutes que fas de natura, tu sempre dius que una de les coses més importants és badar. Això que entenem per observar el nostre entorn, sense pressa, no? Connectar-hi amb calma, amb curiositat, amb atenció. Creus que és necessari badar, també, per buscar una inspiració a l'hora de buscar creativitat, també? Jo crec que, mira, el bany de bosc, que l'has esmentat, té tres pals de paller, que en realitat són quatre. Un és la respiració, l'altre és la lentitud i l'altre és el silenci, sobretot quan ho fem de nit. Però és que la lentitud porta associada a aquesta paraula que has dit tu, que és molt, per mi és molt catalana, que és el badar. Sí, molt bonic. El badar, te pots passar hores mirant una sargantana com puja per un arbre, o una papallona com vola, o un núvol, te pots estirar al terra i veure passar un núvol. Això és badar. Però el badar no és per al fet de badar, sinó pel fet de
recuperar el que per l'home primitiu era tan important, que és el fi fonamental del bany de bosc, que és la connexió amb la terra, amb la natura. Que la tenim, que tots la tenim, Anna. Però que hem perdut molt. No és que l'hagin perdut, és que la tenim dormida. Llavors, intentar recuperar-la, una de les maneres és el bany de bosc. La connexió amb la natura és el que te dona. A veure, una passejada pel bosc, normal i corrent, és una cosa que ja te dona, ja te predisposa, sí, a unes bones sensacions. Imagina't la mateixa passejada pel bosc a un ritme molt lent, molt lentíssim, sí, perquè pensa que per fer un quilòmetre, o millor estem 3 hores, depèn de la gent que vingui, llavors... És un tipus de connexió molt més profunda. No? I tant. Què és el que més t'inspira a tu a l'hora de fer les obres? La connexió, aquesta connexió que parlem amb la natura, les estones amb família, amb amics, el vincle amb la teva infantesa, amb què penses? No sé si és ben bé un cúmul de tot o simplement que ja és allò de penso una cosa, imagino una peça, imagino unes formes, les faig. Va. Però et ve el cap directe, potser estàs badant o algun dia i... Jo el cap sempre el tinc ple, vull dir que coses per fer no me'n falten. Allò que me diu, no t'has de jubilar, sí, si me jubilo no pararé, vull dir, esperem-ho, que la salut me d'allò. És a dir, no és que busquis inspiració, sí, no, que la inspiració ve cap a tu. Sí. Mira, ara mateix estem en aquesta pineda, quan venim a la mainada, ells, com mentre esmorzen i juguen, jo saps què faig? Vinc, agafo un tros d'escorça de pi... No, mira, no fa falta que m'ho diguis, perquè jo ho tinc, ho recordo perfectament. Sempre me'n recordo quan anàvem amb l'escola i paràvem a esmorzar, que tu ja estaves amb la navalla, pues ja fent formes amb fusta, nosaltres ens apropàvem i amb badalits mirant a veure què tallaves. I tots deixen de fer el que estan fent, ja els atens tots allà, la mestra ja riu, però ja els atens tots allà. Sí. Què fas, Josep? Per què ho fas? Com ho fas? Oi? I què és això que fas servir? I d'on te ve? I quin arbre és aquest? I quina fusta és? No? Sí. És així. Josep, ara quan veníem cap aquí, al començament m'has donat dues glans. Dues glans d'alzina, de cadiretes. Ens ho expliques? Per què m'has donat les glans i quin significat té? És el que t'he explicat abans del bany de bosc. El bany de bosc és una immersió molt lenta, per tot el que hem parlat, no? Llavors, clar, quan camines normal, tu fas anar els braços. Per tant, quan acabes la caminada, te sents bé. Clar, al bany de bosc això no és possible, de fer anar els braços, perquè has d'anar molt lent. Llavors, no pots deixar els braços morts, perquè se te carreguen. Llavors, una manera de no carregar els braços és fer petites gimnàsies amb les mans. És una manera de relaxar les extremitats. I ja saps tu que un gra de sorra és un gra de sorra, però mils de grans de sorra formen les platges. Llavors, un moviment amb una gla a la mà no és res, però mils de moviments al cap del quilòmetre que fem per fer el bany de bosc fa que quan acabes el bany de bosc les cames estan descansades perquè s'han mogut, però els braços estan lleugers, no estan morts, m'entens? I és per això que t'he donat les glans. Que normalment, quan acabem el bany de bosc, una la llancem al bosc, perquè el bosc ja l'absorbeix, i l'altra te la quedes i la portes a la butxaca, perquè... I aguantes aquesta relació. Sí, evidentment, quan acabes el bany de bosc, acabes amb unes... A mi m'han passat les coses més impressionants que me poden passar a la vida, m'han passat en el bany de bosc. La gent se deixa anar, i llavors aquella senzilla gla que tens al final és una cosa que sempre et fa pensar. En els moments importants et fa pensar en el que has fet en el bany de bosc i dius potser sí, és veritat que la connexió amb la terra, la comunió amb la terra... Segur que sí. És important. Bé, doncs ara badarem una mica més per aquí al bosc, acabarem de fer aquesta connexió. Sí, te faré una cosa que t'agradarà.
Perfecte. I de seguida després anirem cap al taller a acabar de parlar doncs, sobre les peces que fa en Josep amb fusta. Ara ja ho diem, més val una imatge que mil paraules, no? O un fet que mil històries. Ara farem una cosa que és una de les activitats més xules que fem en el bany de bosc, perquè te'n donis compte per on te van els tiros, diguem-ho així, vale? Va, som-hi. Te donaré això. M'haig de tapar els ulls? T'has de tapar els ulls. Vale. Espera, jo t'ho explico. Te taparàs els ulls. Sí. Te portaré davant d'un arbre. I tu, amb tots els sentits que tens, menys la vista, has d'establir una conversa amb l'arbre. Quan tu me diguis ja està, ja el tinc, jo t'agafaré del braç i te portaré al punt de sortida. Llavors te destapes i has d'identificar l'arbre. Ostres, complicat. No. Va, provem. Provem-ho. No, no... D'acord? Perfecte. Provem-ho i veuràs que és... Té, guarda la bossa. Va. T'has de tapar els ulls. Això va així, no? Sobretot és important que no vegis res, Anna? Vale. No, no veig res. No veus res, eh? Res. D'acord. Molt bé. Ara hem d'anar molt a poc a poc. Molt a poc a poc. Si vaig marxar de pressa, m'ho dius? No, no. D'acord? Que... Vale, jo confio en tu, eh? Sí, sí, no te preocupis. No... De morros no et fotràs. Deixa que jo t'aporti. T'aporto. Anem a buscar un arbre aquí. A poc a poc. Vas bé? Sí. Sobretot respira. Si fas un sol, ja està. Respira, sí. D'això es tracta. Respira. Tu ara concentra't, oblida't de les fresses, de la gent que passa, perquè clar, estem en un lloc que és de pas. Bueno, ara, Anna, te posaré davant d'un arbre. Val. D'acord? Vale. Ara, sobretot, és important, concentra't, no tinguis pressa. El toco, l'abraço... El flaires, el toques, l'abraces, li dones la volta, a poc, el flaires, el sents... Ara és un bon moment per començar a sentir els arbres. La primavera és la millor època per fer els banys de bosc, perquè tots els arbres, totes les plantes del bosc es desperten. I al despertar-se, la conversa és més intensa. Per donar la volta... A poc a poc. Hi ha gent molt cerebral que porta els banys de bosc que me conten les passes. Això és una mica de trampa. Clar, això no es però, pot fer, no? Això, bueno, es pot fer, sí, però no és l'objectiu del bany. De fet, la primera vegada és... Però bueno... No tinguis pressa, sobretot. Sobretot respira... Els obstacles que te trobes amb l'arbre també és important. Sobretot no tinguis pressa. Com me diguis, ja està. Llavors tornarem d'allà on t'has sortit. Val, ja està. Ja està? Sí. Sí? Sí. Jo t'agafo del braç, vale? Vale. I tornem... al lloc
poc a poc, el lloc d'on t'hem sortit. Vas bé? Sí. Si vaig massa de pressa, m'ho dius. Pensa que la respiració és important, la lentitud és important, però el silenci és la mare del xai. Llavors tots aquests, quan hi ha el badà, quan juntes aquestes tres o quatre coses, clar, la primera vegada dius, si ets una mica així cerebral, dius, ho haig de tornar a provar. Però si tens un sentiment allò que ja t'agrada la natura i t'agraden el bosc i els arbres, és més aviat fàcil. El que m'estranya és que anem caminant i amb tots els arbres que hi ha, sembla que no en trobem cap. Jo faig una... Com preparem l'activitat aquesta amb la gent, ja els hi dic, eh? Dic, no cal que aneu a Lloret, estem a Sant Grau. No cal que aneu a Lloret, que aquí els arbres ja són a la vora, però és que hi ha gent... Molt bé, Anna, ja està. Va. Anem a l'agut? Sí? Ja està. Bueno, ara... Va, ostres. Pensa. D'on t'hem vingut? Sí, hem vingut d'allà. A veure, ostres, que fort, eh? Havia perdut totalment la ja t'he dit. Noció de... Vale, d'allà, segur. Penso, concentra-te. Segur que l'arbre te crida. Segur que l'arbre ara mateix t'està cridant. T'està dient, sóc jo. Era gros, era petit... Era alt, era baix... Era gros... No, gros no era, era petit. Per tant, has d'anar eliminant. De moment anem bé. No vagis de pressa. Deixa que... Hi ha un llibre que te'l recomano, que es diu La vida secreta de los árboles. És d'un noi alemany. Clar. Sembla molt que és aquest, però no estic segura. Pues... Era aquest. Era aquest, en sèrio? Sí. Jo no t'hi he portat, ja has vingut tu. És que m'ha semblat, eh? No, t'ha semblat no. A l'arbre t'està... No? A l'arbre t'estava dient, noia, sóc jo. Sí. Ja t'he dit, la primavera és brutal per aquestes coses. I per ser la primera vegada... Però que jo... I ja anar preconcebuda... Escolta bé, això. Anaves preconcebuda que no el trobaries, que no l'identificaries... No, la teva connexió amb la natura és més... O sigui, no tenim res perdut. És més forta del que pensaves tu mateixa. Sí, doncs, hosti, sí, la veritat que sí. Aquest arbre, d'acord. És que, clar, per la mida un gran no era. I és que no sé. Sí. Però és fort, perquè hi ha molts arbres. I no sabia d'on te venia. Pues, avui estàs contenta. Mira, i tant, i tant. Ja està. Que bé. Molt bé, doncs ja està. Ai, doncs merci, mira. Ja veus. He connectat amb l'arbre i amb la natura. D'acord, això es tracta. Thank you.
Bé, Josep, doncs ja som al taller. Sí. M'agradaria que ens expliquessis què fas un cop entres al taller. Quan tu vas entrar al taller, com comences?